Tant en l'espècie humana com en altres espècies animals, eh, quan una femella eh, se queda embarassada eh, comença a patir una sèrie de canvis en el seu organisme eh, que condueixen a l'expressió d'una sèrie de comportaments que eh, faciliten eh, la supervivència i el creixement de les cries fins a arribar a, a l'edat adulta. Això és el que es coneix com comportament maternal la importància d'aquest comportament es triba en que no sols facilita la supervivència de les cries, sinó millora el seu sistema endocrí i el seu sistema nerviós per a, a, a arribar a, a un estat de salut mental òptim. Eh, això és eh, la raó per la qual eh, en la Universitat Jaume I estem estudiant eh, la, els processos neuroendocrinològics que regulen aquest comportament eh, per tal de millorar la salut mental de les generacions futures.